És un plaer, jo no sóc expert, jo vinc més bé en representació d'un projecte on sí que hi ha molts experts en allò del que parlaré ara. I bueno, com ja ha dit la presentadora, parlaré de les narratives com a eina per millorar la interacció entre professionals i usuaris de serveis de cura i salut, en particular en el cas de les persones grans, i ho faré en representació del projecte C-Center, que tracta d'una aproximació narrativa per millorar l'envelliment i benestar de la ciutadania. Dividiré la presentació en dues parts, una primera secció on introduiré una mica en què consisteix aquest projecte, és a dir, parlaré de C-Center com a plataforma per implementar la metodologia narrativa en els sistemes de salut. El projecte es diu C-Center, que ve de Citizen Center, centrat en la ciutadania. I després ja passaré a explicar una mica en què consisteix això de les narratives, què són i per què resulten, al nostre parer, fonamentals en la interacció professional-usuari, especialment en el cas de les persones sèniors o de les persones grans. Llavors, sense més dilació, passaré a introduir una mica el projecte i començaré amb una anècdota, probablement no tan imaginativa i original com la de l'avió de l'Ismael, però bueno, en tot cas crec que serà il·lustrativa. I és una experiència que vam tenir, que de fet el professor Escarravill també era allà, amb una professora d'Oxford que ens explicava que ella era directora d'un centre hospitalari i que bueno, havia tingut l'experiència que la seva mare, una persona gran, 86 anys, havia anat al seu centre hospitalari amb una circumstància clínica concreta, havia anat, havia estat allà 6 dies i havia sortit amb la qüestió clínica que havia anat a corregir o a resoldre, degudament corregida o resolta. Al cap d'uns mesos, aquesta persona, la directora del centre hospitalari, que era professora d'Oxford, li va dir a la seva mare: "Ostres, no saps quin contenta que estic de que hagis tingut aquesta experiència en el meu hospital." I la seva mare li va dir: "Doncs que sàpigues que va ser l'experiència més terrible de la meva vida." Clar, pel metge, en aquest cas per la metgessa, el criteri per avaluar què tal havia estat l'experiència havia estat només clínic, i com que la seva mare tenia una dolència, una circumstància clínica, i quan havia sortit ja no la tenia, ostres, doncs tot perfecte. Evidentment, l'experiència de la seva mare no només estava basada en la qüestió clínica, sinó que anava més enllà. I a partir d'aquests elements que van més enllà és quan va avaluar la seva experiència i la va qualificar com terrible. Llavors, en el projecte partim d'aquesta anècdota, diguem-ne, i el que fem és, evidentment, assumim que la visió clínica és fonamental en els serveis de salut. Les aproximacions que es diuen més postmodernes a aquestes qüestions tenen la tendència a crear dicotomies falses. Evidentment, la visió clínica és fonamental. També són fonamentals els protocols, especialment en els serveis de cura, també en els de salut. Això no ho posem en qüestionament en cap moment. Però el que sí que diem, i aquesta seria la hipòtesi que treballem en el projecte, és que els historials clínics i els protocols no donen la imatge completa del que és l'atenció que ha de rebre un usuari de serveis de salut o de cura. I en aquest sentit, si el que busquem és garantir l'excel·lència del servei, l'eficiència dels processos i sobretot, i per sobre de tot, el benestar dels usuaris, això requereix anar més enllà de la mera qüestió clínica. I des del projecte, com intentem abordar aquesta qüestió és amb el repte de com podem fer per formar els professionals de la salut i de la cura perquè puguin accedir a aquesta imatge més completa, quines són les eines que poden fer servir, quines habilitats s'han de promoure perquè puguin arribar a aquest canvi de paradigma. El consorci del projecte, molt breument, ho composem a la Universitat de Barcelona, a la Universitat de Newcastle i Seniors París, que és una associació que tracta d'adaptar les persones grans als canvis tecnològics i particularment al món digital, l'Acadèmia de Vitalitat i Envelliment de Leiden, Erasmus University Rotterdam, ACMEA, que és l'asseguradora més gran d'Holanda, i la Universitat de Copenhague. I dins del projecte hem tingut dos recorreguts i els explico molt breument per passar directament a la qüestió de les narratives. En primer va ser del 2016 al 2018 on van desenvolupar quatre eines o activitats formatives. A Leiden van fer Rediscover Senior, on treballaven amb els professionals de la salut en com s'han d'entendre les persones grans en l'actualitat. Aging for Innovators a la Universitat de Newcastle, com els innovadors han de tenir en compte els avanços que hi ha hagut en el tema d'estudis d'envelliment.
al Customer Orientation in Healthcare Organizations, també pensant que al cap i a la fi els que ofereixen serveis també s'han d'adaptar, han de canviar la seva mentalitat a la nova realitat de les persones grans, i en el nostre cas la formació en cascada per una societat per totes les edats. I en el nostre cas, per donar unes dades, el focus va estar sobretot posat en la qüestió de l'autonomia. Hem col·laborat amb un munt de stakeholders, d'agents implicats locals, com poden ser col·legis professionals, centres de persones grans, la Caixa, l'Ajuntament, bueno, i amb això hem aconseguit arribar a més de 250 professionals als que hem format. I una formació que ara tindrà continuïtat en l'Institut de Desenvolupament Professional, Institut de Ciències de l'Educació. I un punt important és que en tot el procés la participació de les persones grans ha estat una constant, no només com a usuaris finals dels professionals als que nosaltres donem formació, sinó que també en el disseny mateix de la formació. C-Center, al mateix temps, ens van adonar de que sí, estava molt bé això de fer quatre línies de formació diferents en quatre institucions i demés, però que necessitaven un element comú, un element central, i aquest va ser el que hem anomenat el producte educatiu basat en narratives. El 2018 vam iniciar aquest disseny del producte educatiu, per això vam capturar narratives de més de 80 persones en 5 països europeus. Les narratives variaven molt en la durada i en el tipus, però vam intentar que fossin el més plurals possibles en termes d'origen socioeconòmic, orientació sexual, fins i tot creences religioses, origen cultural, ètnic, lingüístic. Vull dir, vam intentar que fossin el més representatives possibles, tot i que això a Europa és complicat perquè tenim una diversitat molt ampla, la qual cosa està molt bé. I després també hem tingut la interacció entre els experts, els professionals, els gestors i els representants de persones grans a l'hora d'intentar identificar quines eren els reptes que els trobaven ells a la seva feina i veure com la metodologia narrativa podia donar resposta. Durant aquest any farem la presentació del producte al Palau Macaya, evidentment esteu tots i totes convidats i convidades el 15 de novembre, i també farem l'experiència pilot de la implementació d'aquest producte educatiu basat en narratives en el sistema de salut de Barcelona, que això és molt ample, estem treballant amb l'Ajuntament de Barcelona, l'Ajuntament de l'Hospitalet, l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, també amb la Caixa, també en alguns agents privats, altres agents privats, i també en el sistema de salut de Copenhague. I l'any que ve la idea és consolidar aquest producte educatiu i escalar-ho a altres ciutats, altres indrets del món. Llavors, què són i en per què resulten fonamentals les narratives? I aquí crec que més millor que parli jo és millor que sentiu el que entenem per una narrativa. Quan que me la van veure molt malament la cama, la doctora em va dir, Maria, ha d'anar d'urgències. Jo dic, no, d'urgències no. Mm-hmm. I em va dir, t'he d'anar. Jo dic, no, a més, tinc d'anar sola. I llavors em va dir, mira, jo li crido, jo dic, és que ja no puc anar ni amb taxi sola, necessito companyia. I diu, doncs jo li crido una ambulància pel desplaçament, per anar i per venir. Però ella es pensava que se'm quedarien, perquè em va veure la cama malament. Jo dic, és que també veig molt poc, d'aquí he perdut la vista, i d'aquest, doncs, em veig molt poc. I dic, jo, com que ara tot arreu hi posen aquelles plaques de com televisió que surten, jo ja no puc llegir-ho. I llavors em va dir, no s'amoïni, que jo ja he dit el seu problema, ja la vindran a buscar. Bueno, jo allà amb un passadís esperant. Bueno, i al cap de molta estona, jo vaig veure que s'encenia un... Jo sola, no hi havia ningú. Vaig veure que s'encenia aquella d'això i jo pensava... La televisió aquesta? Sí, jo pensava, potser et criden a tu, però com que no puc llegir, no hi ha ningú per preguntar, però em van posar en una cadira de rodes. I jo, amb un caminador, que no és aquest, que és el més petit, però pels desplaçaments, me'l van treure ja només entrar al Sagre Cor, i vaig dir, no m'ho treguin perquè em deixen, que no puc caminar, jo amb això encara... I em van dir, no el necessita perquè ja la portaran per tot arreu. I li vaig dir a aquell jove, dic, és que no puc, diu, doncs no s'amoïni que ja la entro jo. Mentre amb la cadira de rodes hi havia un doctor, i llavors el doctor li diu a aquell jove, li diu, tu, què fas aquí? Què fas aquí? I ell li diu, oh, diu, és que aquesta senyora estava esperant però no pot entrar sola, diu, i te la entro.
I diu, però això no toca fer-ho tu. I ell diu, és igual, diu, ja la tens aquí, diu, ja està aquí, va ser bé, senyora, que vagi bé. I em diu, bueno, al metge, vostè què li passa? Jo dic, miri, dic, li porto l'informe i miri, dic, aquesta cama. I em diu, em mira la cama, se'm queda mirant i em diu, escolti'm, diu, vostè? Diu, ve sola? Dic, sí, senyor. Dic, vinc sola. Diu, doncs li haig de dir una cosa. Diu, vostè no sap que les urgències no es pot venir sola? Jo dic, sí senyor. Dic, té tota la raó del món. Dic, perquè quan venim aquí no sabem el que ens podem trobar. Dic, però jo amb les meves circumstàncies tinc de venir sola. Diu, doncs està molt mal fet. Dic, suposo. Dic, però també li haig de dir una cosa, doctor. Dic que quan la doctora de capçalera, dic, i aquí té l'informe, dic, ella m'envia amb una ambulància, dic, també, jo crec que no deu ser el primer cop que vostè es troba en aquesta situació. No em va contestar. No em va contestar. Em va desenvenar a la cama, però ja de mala manera. Que no em fes entrar al seu despatx a dir-me el que ell trobava, a donar-me una explicació. No me la va donar. Em va portar ja els papers a la mà i va dir, i em va dir, bueno, diu, aquí té els papers. Jo dic, doctor, dic, però és greu el que tinc, dic, oh, què tinc? I em va dir, ah, aquí li explico tot l'informe, ja li dirà la seva doctora. Bé, això és una narrativa, m'ha agradat posar-la, tenim moltes, això és una part, de fet, d'una petita narrativa, però m'ha agradat posar-la no perquè, evidentment, el que diu la senyora tingui caràcter general ni sigui generalitzable, sinó aquesta narrativa les fem servir per, diguem-ne, som la part fonamental del producte educatiu, per formar els professionals en reflexionar sobre la seva feina, sobre les seves pràctiques professionals. I per això els llibres teòrics i tot el que és el coneixement que és els llibres està molt bé, és fonamental, però se'ns perd de vista que al darrere de tot això hi ha persones i que són les persones les que molts cops millor ens ensenyen quines són les seves necessitats. I llavors, molt breument, perquè ara sí que m'estic aproximant al final, què són les narratives? Són una forma de discurs. Al final el que serveixen les narratives és per donar sentit a un context, en aquest cas tan hostil, tan alien com pot ser un centre de salut i també els centres residencials. I llavors és important que els professionals entenguin les circumstàncies de les persones no només des de l'objectivitat de les seves circumstàncies materials, sinó també des de com la persona entén i com la seva situació i com això condiciona la seva percepció de si mateixa, no? I com això condiciona també la seva percepció de com és la qualitat del servei i del tracte que està rebent. Pel que fa a les habilitats, molt breument, la primera que les narratives ajuden a desenvolupar és a entendre la persona, a entendre l'experiència personal de la malaltia, de la discapacitat, a conèixer les diferents dimensions del suport al llarg de la vida, entendre els valors i les preferències de les persones. També t'ajuden a fomentar una millor participació en la presa de decisions, perquè quan entenem que això l'usuari amb el que estem interactuant és una persona i que llavors la seva percepció de les decisions que s'han de prendre és fonamental a l'hora de valorar la qualitat d'aquestes decisions, també les narratives serveixen per fomentar això i finalment promocionar la relació de cura, és a dir, el que el Joan ja deia, que és la interacció entre les dues parts en termes no d'igualtat formal, perquè evidentment un és l'expert i l'altre no, però sí en termes d'igualtat en quant a la contribució que han de fer per determinar la qualitat del servei en darrera instància. I això és particularment fonamental en el cas de les persones grans per tres raons. Per una, per evitar l'edadisme, perquè quan els professionals no tenen aquests principis o aquests valors interioritzats, tendeixen, per exemple, a la infantilització de les persones grans. També és important perquè les persones grans tenen narratives molt més complexes, és molt més difícil estandarditzar a persones grans que a persones en etapes més tempranes de la vida, i també perquè les persones grans estan en una situació d'especial vulnerabilitat i llavors la probabilitat de que poguessin vulnerar la seva autonomia o qualsevol dels quatre principis fonamentals de la bioètica és més gran. I per concloure, les
no tres, sinó quatre claus de l'aproximació narrativa seria que, en primer lloc, no hi ha cap procés per millorar el benestar de les persones, en aquest cas les persones grans, sense les persones grans. En segon lloc, que hi ha la impossibilitat de promoure la participació sense professionals que ja estiguin formats, sensibilitzats en el que implica aquesta participació, que, per exemple, la presentació de l'Ismael també ha explicat. El reconeixement mutu com a valor central, és a dir, que quan jo faig l'esforç com a professional d'entendre la narrativa que hi ha al darrere de la persona amb la que estic tractant, també d'alguna manera estic jo també obrint-me a aquesta persona, i aquesta persona llavors m'entendrà també millor a mi i tindrà una relació, sobretot en serveis d'atenció a persones amb discapacitat. És fonamental que es generin aquests lligams de confiança. I finalment, que l'única manera de treure a la superfície, a la llum, els desitjos, els valors, les preferències, les aspiracions que tenen els usuaris dels serveis de salut és entenent quina és la seva interpretació d'allò que li està passant, és a dir, entenent les seves narratives. I acabo amb una cita d'una membre de l'equip, que és l'autora Maria Christiansen, que va tenir una experiència molt traumàtica, la mort del seu fill de 3 anys, i va escriure a partir de com va ser aquest procés en el servei sanitari, en aquest cas de Dinamarca, de Copenhague, i va dir empathic care, la cura empàtica, pot donar suport als pacients i als seus familiars, als intents, perdó, del pacient i els seus familiars d'entendre i de lidiar amb allò que ens sembla inexplicable, com pot ser l'amor d'un nen o la diagnosi d'una malaltia o qualsevol altra experiència de les que vosaltres millor que jo coneixeu del que és passar per un centre sanitari. I això ens permet valorar i destacar la meva capacitat de traducció simultània és complicada. To value and highlight this, we need, per valorar i per destacar això, necessitem recollir l'oportunitat personal i professional de reflexionar sobre la humanitat de les nostres serveis clínics i de la diferència que fa incorporar aquestes narratives o no. Moltes gràcies.